Bé, molt, molt bona tarda a totes, moltíssimes gràcies per haver vingut. La veritat és que amb la Laia diem en veu baixa que què us pujaríem a dir. Per tant, disculpeu. S'ha dit tot, s'ha dit tot. Si l'única cosa que fem és reiterar-nos en totes les que ens han precedit. Fuster deia que criden per veure si ens fan callar, i efectivament, criden per veure si ens fan callar, però fan altres coses. També ens insulten i sobretot també ens volen invisibilitzar. La manera de que no existim és aquesta, la de negar-nos. Les dones feministes, les d'avui, les d'abans, les que ens han precedit, han estat dones que justament no s'han arronsat, malgrat les hagin intentat invisibilitzar, malgrat les hagin insultat, malgrat ens hagin intentat ridiculitzar, però han estat moltes les dones que, malgrat això, han persistit en la denúncia de la desigualtat, de les opressions, de la dominació sobre nosaltres, i que ho han fet malgrat aquesta planificadíssima invisibilització. Aquest acte teníem clar que havia de servir en part per fer un reconeixement sentit, honest, de veritat, des de dins, a les feministes, a les organitzacions feministes, a les que hi han estat en tot moment, malgrat que també ho han fet en moments de la història que han estat altíssimament complicats i no per això han deixat de fer-ho. El seu paper absolutament imprescindible per fer una mica més suportable aquesta història, a la seva tenacitat, a la seva raó, al seu exemple i a la seva lluita. Reconeixement i visibilització que com a Esquerra Independentista entenem que havíem de fer, i que aquesta havia de ser justament la primera pedra que servís per inaugurar aquesta construcció de municipis feministes. Un reconeixement que l'hem de fer com a dones o com la identitat de gènere que triem i que vulguem escollir, que l'hem de fer com a militants de l'esquerra independentista, però que també l'hem de fer com a militants de la CUP. Perquè jo crec que no hem d'amagar que malgrat hem persistit, hem insistit, hem reiterat que l'alliberament nacional era indissociable del social, és veritat que hem trigat potser una mica massa en fer indestriable l'alliberament de gènere i per tant la part d'autocrítica necessària, també honesta i sentida des de dins. Potser hem trigat una mica massa en entendre que la crítica al capitalisme, si no era feminista, no era completa i difícilment podrem trobar respostes alliberadores si no són, si no es fonamenten en clau de gènere. Des de fa uns anys, però segur encara d'una forma tímida i segur que ho hem de fer encara més i molt millor, hem començat a incorporar el feminisme a la nostra agenda política, però és veritat que probablement no és suficient. Ens cal fer més, ens cal ser més i a més segurament ho hem de fer millor. El que passa que assumim el repte. La CUP, com a expressió de l'esquerra independentista, en la seva aposta per la construcció de la unitat popular, ha de ser pionera en aquesta lluita feminista. Una lluita fonamental, una lluita estratègica, una lluita inaplaçable i una lluita imprescindible. Esperem conjurar-nos, com ho feien potser aquelles a les que no van aconseguir cremar o a les que van cremar també, a que aconseguirem fer uns municipis feministes i que aconseguirem que aquest sigui el nostre batec. Seran el nostre batec, ho aconseguirem, i tant que ho aconseguirem. Però sent plenament conscients que les institucions no són l'eina idònia per desplegar el feminisme, com no ho són per desplegar qualsevol política que pretengui ser rupturista o transformadora, perquè té moltíssimes limitacions i no ens cansarem de dir-ho. Aquestes institucions a les quals no hi som ni benvingudes ni benvolgudes, institucions que sabem que són puntal de l'estatus quo, que són elements fonamentals i imprescindibles per reproduir, per perpetuar aquesta opressió, aquesta explotació, aquesta despossessió a la que se'ns sotmet el poble per tal que uns pocs, els amos, segueixin acumulant poder i riquesa. No ens cansarem de repetir-ho, no ens cansarem de repetir-nos-ho, no sigui cas que oblidem i siguem un nou exemple en la història d'allò que hagués pogut ser però que al final va acabar sent més del mateix. Això fa necessàries altes dosis d'autocrítica, però també que siguem molt actives en el treball de creació de noves eines que serveixin per defensar veritablement els interessos de les classes populars, ja sigui dins com fora dels ajuntaments. Perquè sabem que el discurs que surt de les institucions es fonamenta en la fal·làcia de la igualtat formal, buida el contingut revolucionari del feminisme i es mostra totalment reticent a que el moviment feminista sigui un actor protagonista, un actor planificador de les polítiques que suposadament pretenen buscar la igualtat.
Denunciem que aquestes polítiques que es desprenen des de les institucions bàsicament són simbòliques i a més en cap cas podran revertir la situació de desigualtat que patim la majoria de dones i alertem que no acabarem amb els feminicidis a costa de minuts de silenci. I al mateix temps ens toca recordar que aquests feminicidis són la part més crua, la part terriblement irreversible de la violència contra les dones, però malauradament són la part també més petita, la punta visible d'un gran iceberg que malauradament manté oculta aquella gran violència econòmica, laboral, racial, sexual que patim la majoria de dones. Per tot plegat, per totes aquestes limitacions, es fa evident que no només necessitem canviar les bases d'aquestes institucions, sinó que aquestes han d'esdevenir des d'un principi sustentades en principis feministes. La campanya que presentem avui també és veritat que no parteix de zero. Seríem injustes si diguéssim o plantegéssim que mai hem fet res en clau feminista. És evident que sí. La campanya que presentem avui el que pretén és insistir en que assumim el repte. Una campanya que ha de ser eix estratègic, una campanya que ha de ser aposta de fonament, d'arrel, de llavor, de fruit. Una campanya que ha de significar integrar, insertar, incorporar el feminisme en totes les nostres apostes institucionals, en el nostre treball i acció de carrer, en el nostre treball també en l'àmbit de la reflexió. Ens hem de conjurar a que no som apèndix, no som complement, no som pedaç. No decorem, ni afegim, ni ens hem d'afegir a res. Els municipis feministes no són opcionals, són imprescindibles. Per això, una de les primeres coses a les que entenem que ens hem d'emplaçar és a la formació interna. Ens hem de posar, a partir d'avui mateix, les ulleres de gènere. Aquestes ulleres feministes i adonar-nos que nosaltres mateixes som producte d'una societat, d'un context i que probablement necessitem també aprendre moltíssim per denunciar i contribuir a desmuntar aquest sistema patriarcal. Necessitem prendre consciència d'on som, de què passa amb els nostres cossos, amb les nostres identitats sexuals. Necessitem saber quin és el batec de la por o de la mort causada per violència. Necessitem saber més, necessitem sentir molt més, perquè potser només així podrem completar-nos com a persones. Hem d'incorporar aprenentatges, hem de generar respostes, i potser així serem capaces de situar la CUP al servei de la construcció de municipis feministes i, per tant, al servei realment de totes. Per tant, formem-nos. Treballem per generar propostes, iniciatives, polítiques, accions que puguin fer dels nostres municipis uns municipis que posin la vida al centre. Fem-ho des d'avui, de forma tenaç i convençuda. No esperem que vingui un catàleg tancat de propostes que simplement haurem d'implementar. Això és una interpel·lació a que totes i tots entenguem que tot comença en un mateix, però que ens queda molta feina per fer. Insistim a les institucions on ho hem de donar tot, però donem impuls al carrer, donem el reconeixement degut a les organitzacions feministes i, sobretot, quan siguem a les institucions, no oblidem que no podem fer res sense elles. Advertia Rosa Luxemburg que el feminisme que no és socialista li falta estratègia i que el socialisme que no és feminista li falta profunditat. La indestriabilitat del sistema capitalista i el patriarcat no ens pot passar desapercebuda durant més temps. I de la mateixa manera que recordem que el nostre feminisme no lluita perquè les dones puguem explotar la resta de la humanitat en igualtat de condicions que els homes, de la mateixa manera que nosaltres no lluitem per aconseguir que hi hagi més Koplovics, més duqueses d'Alba, que no lluitem perquè hi hagi tantes dones al capdavant d'estats explotadors i imperialistes, que no lluitem perquè hi hagi tantes dones com homes davant d'aquests estats i davant de l'hora de donar les ordres per massacrar i bombardejar pobles, que no donin les ordres d'aixecar fronteres i permetre que el Mediterrani esdevingui un monstre bulímic. No volem que hi hagi tantes dones com homes al capdavant de totes aquestes instruccions. De la mateixa forma, en definitiva, que li exigim al feminisme una consciència de classe i una consciència de poble, nosaltres tampoc no podem oblidar que els nostres cossos són la darrera frontera del capitalisme. Si avui impera un neoliberalisme que caníbal i globalitzat és perquè en el seu dia va ser possible tota una acumulació de riquesa, no només fruit de la despossessió de les terres comunals, dels saquets de les colònies i de l'esclavitud, tot això que ens expliquen de l'acumulació capitalista originària, sinó que també va ser imprescindible l'explotació dels nostres úters. Quan identifiquem la importància que se'ns ensenyi què és ser una dona, què és ser un home,
Per què no s'accepta o no podem acceptar la intersexualitat? Per què hem de fer que l'heterosexualitat sigui la norma quan identifiquem que tot plegat és una socialització de gènere que és clau per tal que les dones assumim tot aquest volum de tasques, de cura, de forma invisible, gratuïta i a més com si es tractés un gest d'amor que quan no es fa es rebutja, es penalitza i es critica, quan en realitat de totes aquestes tasques, si les quantifiquéssim, estaríem parlant doncs, de la meitat del producte interior brut de les nostres societats capitalistes. Quan identifiquem tot això, tota aquesta necessitat de socialitzar-nos amb aquesta perspectiva de gènere patriarcal, llavors comprendrem per què la violència és un element imprescindible per perpetuar el patriarcat. Afrontarem de manera clara la violència sexual a la qual estarem permanentment exposades quan assumim que l'espai públic, la nostra presència, segueix sent non grata. L'espai públic físic o l'esfera pública, ja ens entenem, la política, l'espai laboral fins i tot, aquests sostres de vidre. Al final, nosaltres no som benvingudes en aquesta esfera pública, bàsicament perquè de tota la vida les dones ho hem estat mares i esposes, ho hem estat monges, ho hem estat putes. Tot plegat ens permetrà posar-nos aquestes ulleres de les que parlàvem, aquestes ulleres feministes amb aquesta profunditat, amb aquesta capacitat d'estratègia transformadora que ens han d'ajudar a construir aquests municipis feministes, poble a poble, barri a barri. Fugim del feminisme blanc, bevem d'altres feminismes, aprenem dels negres, dels àrabs, dels que venen d'arreu. Mirem els nostres municipis, la gent que hi viu, les dones que hi viuen, com a font de transformació amb arrel a totes i cadascuna de les seves cultures. Observem els nostres carrers, els punts foscos pels quals evitem passar, les zones de lleure on es produeixen agressions. Defensem les places i els parcs on les diferents generacions hi poden conviure sense necessitat de consumir. Afrontem les agressions sexistes i homòfobes amb la contundència que es mereixen. Atrevim-nos a qüestionar aquests cànons de bellesa impossible que imperen els nostres aparadors. Treballem per situar les cures, la necessitat de garantir-les al centre de les polítiques públiques i comunitàries, perquè si no és així, el que és segur és que ho assumim les dones. Treballem per crear espais de dones que es trobin, que parlin, que pensin en col·lectiu. Denunciem aquests processos de gentrificació des de la perspectiva de gènere. Atenguem aquestes dones grans que viuen isolades veient com cau i s'ensorra aquell barri que les cuidava i que les tenia en compte. Situem l'erradicació de la violència de gènere com l'objectiu central de les polítiques d'igualtat dels nostres municipis, garantint professionals que s'acostin a les dones que tenen més por en comptes d'esperar que acudeixin a nosaltres. Traslladem al conjunt de la societat la responsabilitat de detectar i actuar contra la violència masclista. Garantim que els nostres carrers siguin espais de denúncia en comptes de permetre que es silenciïn aquells murals que denuncien els assassinats. Incorporem també el feminisme en les nostres apostes per les municipalitzacions. Les municipalitzacions que volem dels serveis estratègics, dels serveis bàsics, d'aquells que són imprescindibles per acabar amb la mercantilització de tot el que sustenta la vida. Fem que aquests espais siguin pioners en matèria de prevenció de l'assetjament laboral, de la discriminació, dels sostres de vidre o de la bretxa salarial. Podem ser referents també en els municipis en matèria de conciliació. Afrontem la creixent feminització de la pobresa. Detectem quantes llars estan massificades i malviuen amb la pensió de les àvies, quantes llars monoparentals se sustenta sobre sous de misèria d'unes mares esgotades. Detectem quina és la realitat dels nostres municipis i actuem per impedir-les amb polítiques d'habitatge i ocupació valentes i compromeses. Abordem també la revisió dels currículums escolars des de la perspectiva feminista. Desbordem la igualtat formal i les activitats puntuals d'un dia. Fem que les escoles, que les AMPAs i que les educadores tinguin eines per exigir també amb nosaltres un currículum que no perpetuï el sistema patriarcal. Assumim el repte de combatre la violència a la que estan exposades les nostres vides, els nostres cossos cansats, els nostres nervis. Deixem d'invisibilitzar aquelles dones dels nostres pobles i ciutats que veuen menys tingudes les seves malalties per culpa d'una medicina androcèntrica que medicalitza els nostres cossos, un sistema sanitari corromput que obvia deliberadament que garantir la nostra salut hauria de ser l'únic objectiu dels fons públics. Trenquem amb la dicotomia d'espai públic i privat i entenguem que el patriarcat heteronormatiu on es fa fort és a casa i en les relacions personals.
Treballem per desplegar l'agenda i per formar-nos en l'assumpció de relacions sexoafectives que ens omplin i no pas que ens dominin. Ja ho hem dit, el que us demanem és que no esperem fins que la campanya ens vingui donada i definida, que no esperem a que ens ho donin tot mastegadet, perquè els municipis feministes els construirem entre tots i totes a partir de la implicació real que vulguem tenir, observant i analitzant la realitat quotidiana que ens envolta i atrevint-nos a proposar, escoltant i compartint amb les nostres referents feministes en les seves múltiples vessants de lluita. Necessitarem de tota la nostra intel·ligència i creativitat, de la nostra organització arreu dels països catalans i del nostre entusiasme. Ho tenim tot perquè els municipis feministes comencin a ser la realitat que ens permeti construir un país veritablement lliure. Arreu dels països catalans posem la vida, que és l'únic que tenim al centre, recuperem sobiranies i fem la revolució, com deien al principi les companyes de Cau de Llunes, a la plaça, sense oblidar que també la mereixem a casa i al llit. I mai més subordinem les lluites perquè no renunciarem a una sobirania plena. Visca els països catalans, lliures, feministes. Visca la terra. Lliure.